Hola, hola a tothom, benvinguts al curs d'introducció a les Smart Cities. El meu nom és Joan Duran i sóc el coordinador de Territoris Intel·ligents a la Generalitat de Catalunya dins del Departament de Polítiques Digitals. I per començar doncs, aquesta formació, primer de tot, us farà una benvinguda el director general d'Innovació i Economia Digital, el senyor Daniel Marco. Endavant. Moltes gràcies, Joan. Molt bon dia a tots i totes. Com comenta el Joan, benvinguts tots a aquest curs d'introducció a les ciutats intel·ligents, un curs que organitzem conjuntament des de la Secretaria de Polítiques Digitals i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i que s'adreça al conjunt del sector públic, tant al món local, sé que molts de vosaltres veniu de l'administració local, però també a nivell de la Generalitat. Aquest curs s'emmarca dins de dos programes o dues estratègies del govern. Per una banda, l'estratègia Smart Catalonia, que és l'estratègia que va aprovar el govern i va començar a desplegar el 2014, que és l'estratègia que vol estendre el concepte de la ciutat intel·ligent al conjunt del país. I també el que fa és promoure i coordinar els projectes i iniciatives de la ciutat intel·ligent en el conjunt del territori. Durant la sessió d'avui, d'aquests dos dies, el Joan Duran, que és el responsable d'aquesta estratègia dins del nostre equip, us explicarà a detall què fem en aquest àmbit. I l'altre és un cicle de tallers que fem conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya associat al que anomenem les tecnologies digitals avançades. Hem fet formacions semblant a la que avui realitzem amb diverses tecnologies, 5G, blockchain, IoT, drons i també en ciutats intel·ligents. Per el que volem és apropar als treballadors públics aquestes tecnologies per entendre com serà la transformació de les mateixes. Durant aquest curs, la idea és que conegueu què és això de les Smart Cities o segurament molts de vosaltres ja coneixeu, és aprofundir amb quins són els casos d'ús, les aplicacions de les tecnologies digitals dins de l'àmbit de les ciutats i també veure com impacten no, aquestes estratègies de ciutat intel·ligent en la pròpia administració, amb el nostre dia a dia. I com us comentava, entrar en detall quina és l'estratègia Smart Catalonia, com també s'us ofereix diferents serveis iniciatives a desenvolupar des dels municipis i que pugui haver una col·laboració amb la pròpia Generalitat de Catalunya. Vull agrair a tots els professors que formen part d'aquest curs, el Joan Duran, que ja heu conegut, la Rosa Paradell, d'IDOSCAT, el Xavier Martínez, del Laboratori Smart Catalonia, però també especialment a tres representants de municipis, l'Isidre Pineda, de Caldes de Montbui, la Isabel Baños, de l'Ajuntament de Barberà del Vallès, i el Lluís Just, de l'Ajuntament d'Esplugues del Llobregat, que de primera mà ens explicaran les iniciatives, projectes que s'estan desenvolupant amb aquests municipis. Com no pot ser d'una altra manera, a tot l'equip de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i especialment al Francesc Xavier Moreno per l'organització d'aquesta formació, que espero que sigui de molta utilitat. Actualment estem en una situació on la digitalització està arribant a tots els racons del nostre país, de la nostra activitat econòmica i de les nostres administracions públiques. Molts de nosaltres teletreballant, els ciutadans comunicant-se o relacionant-se a través de l'administració digital, però les tecnologies digitals poden anar molt més enllà i el que esperem d'aquest curs és que veieu, exploreu i conegueu més en detall les oportunitats que dona les ciutats intel·ligents. Per part meva, res més, que tingueu una molt bona sessió avui i el proper dia del curs i torno la paraula al Joan Duran, que conduirà el curs. Moltes gràcies, Dani, per la benvinguda. Com bé ha dit el Dani Marco, doncs, jo avui us faré una introducció del que és l'estratègia del govern de Catalunya en l'àmbit de les ciutats intel·ligents. Val? I d'acord en aquest sentit, us explicaré l'estratègia Smart Catalonia. Val? Us compartiré pantalla perquè pugueu veure una presentació que he preparat.
i així ho podreu veure. Bé, l'estratègia Smart Catalonia és una estratègia que va néixer, per què? Doncs va néixer fa el 2014, perquè vam començar a veure que hi havia moltes oportunitats en el sector de les noves tecnologies, en el sector de la innovació tecnològica. Vèiem que la innovació tecnològica, les noves tecnologies, poden ajudar a millorar la compatibilitat econòmica, generant llocs de treball, facilitant doncs, la gestió dels serveis públics. En molts casos tenen a veure amb temes de sostenibilitat i, per tant, a més, vèiem que començàvem a acollir grans fires, fires de referència, com el Mobile World Congress, com l'Smart City Expo i d'altres una mica més petits, però més sectorials, com l'IoT Solutions World Congress o el Big Data Congress, en el qual Catalunya podia ser un referent i havia de tirar del carro en aquest sector. Val? Llavors, també vam començar a veure entre el 2010 i el 2014 que les ciutats, a títol personal, els nostres municipis de Catalunya, alguns d'ells començaven a adoptar aquest terme de Smart City com Barcelona, però també d'altres ciutats com Terrassa, Reus, també es va crear un consorci que era el Tarragona Smart Mediterranean Region, a Cambrils, a Lloret de Mar, Sant Cugat, inclús també a Girona, i per tant començàvem a veure que era una tendència claríssima. A més, Europa també es veia clarament aquesta tendència perquè es va fer un estudi el 2014 on es van mapejar les principals ciutats intel·ligents d'Europa. I aquest estudi concluïa que d'entre les 6 millors ciutats europees hi havia justament Barcelona. Llavors vam veure que realment teníem una oportunitat molt gran. I per què Barcelona? Barcelona esdevenia una de les principals smart cities perquè tenia una estratègia molt innovadora. És a dir, a nivell d'organització, Barcelona es va començar a organitzar per al que en van dir programes i no en el sentit clàssic dels departaments típics i tòpics que pot tenir un ajuntament. Va definir 22 programes sobre els quals desenvolupar projectes tecnològics. I a més, a part d'això, el 2015 va ser anomenat principal Smart City del món i va rebre altres guardons com ser la capital europea de la innovació. Com ja sabeu, és la ciutat que acull el Mobile World Congress i, per tant, és la Mobile World Capital i d'altres tipus de certificats que va anar rebrent en aquell moment. No? Com veieu, Barcelona estava al centre del món, però nosaltres, des de la Generalitat de Catalunya, ens preguntàvem, d'acord, però i la resta de Catalunya? És a dir, està molt bé que Barcelona tingui doncs, els recursos necessaris per ser innovador i, a més, generi projectes d'innovació tecnològica, però nosaltres volem arribar a tot el territori de Catalunya. Doncs per quins motius principalment? No? Doncs vam veure que realment no tots els reptes poden ser resolts pensant només en zones urbanes, o sigui que l'àmbit de les ciutats intel·ligents sol anar associat molts cops a urbanisme, no? A temes urbans, i per tant nosaltres creiem que es podien fer moltes altres coses en altres sectors, com per exemple l'estat dels boscos i les muntanyes, millorar la mobilitat entre municipis, resoldre problemes meteorològics, fer millores en l'agricultura, etcètera, etcètera. Són altres reptes que són més territorials i que nosaltres volíem abordar. Per altra banda, també, com tots o quasi bé tots sabeu, a Catalunya hi ha 947 municipis i més del 90% són petits, que volem dir que són de menys de 20.000 habitants. Alguns de vosaltres pensareu, home, un municipi de 20.000 habitants és un municipi gran. Però comparat, si ens comparem a nivell europeu, és un municipi petit. És a dir, els municipis de menys de 20.000 habitants són considerats sempre petits a nivell internacional. Per tant, què fem amb tots aquests municipis que no d'entrada podria semblar que no tenen accés a aquestes noves tecnologies o a millorar els seus serveis mitjançant la innovació tecnològica? També vam veure que aquí havíem de donar una certa ajuda, un cert suport. I, per altra banda, vam veure clarament que calia alinear les accions de totes les entitats relacionades amb el sector territorial i també en el sector digital. Llavors, aquí vam veure clar que havíem d'alinear les diputacions, l'OC, l'Associació Catalana de Municipis i tot allò que tingués referència amb la part territorial. De tot això, creiem que val la pena que neixi una nova estratègia, que és l'estratègia Smart Catalonia. Smart Catalonia, com bé us he dit, es va aprovar per acord de govern el 2014
tenia un seguit de punts, com veieu aquí, aquests 7 punts, que no hi entraré ara en detall perquè crec que no val la pena. I bàsicament el que volem és desenvolupar projectes d'innovació tecnològica arreu del territori, que la digitalització tingui un impacte claríssim en la vida dels ciutadans. I, per tant, cal una estratègia per coordinar tots aquests projectes, totes aquestes iniciatives. De fet, el 2014, a nivell de la Unió Europea, vam ser la primera regió en aprovar el que vam dir nosaltres una Smart Region. En comptes de tenir una estratègia de Smart City, de municipi, de ciutat, teníem una estratègia a nivell territorial, a nivell de regió, que toqués totes les parts del territori català. I, de fet, doncs, el president de la Unió, del Comitè de la Unió Europea de les Regions, ho va remarcar, que Catalunya érem el primer territori europeu en aprovar una estratègia d'aquest tipus. Aquesta és la visió que tenim de l'estratègia més a nivell del marc, no? A nivell de poder ordenar i organitzar les accions que fem dins de l'estratègia. Com bé veieu, tenim tres grans eixos, que són el de govern, economia i territori. En el de govern hi solem posar les activitats que són més competencials del govern i, per tant, aquí tenim temes de salut, educació i temes també de seguretat, sobretot a través de l'Agència de Ciberseguretat. A la part d'economia tenim més temes d'oci i turisme, temes d'indústria i la part de tecnologies, que si us hi fixeu, està marcada més amb negreta perquè és transversal a totes les altres. És a dir, nosaltres tenim aquesta visió de que tot el que fem des de l'estratègia Smart Catalonia ha de tenir tecnologia o ha de respirar tecnologia per alguna banda. I, finalment, la part important del territori, on aquí tenim englobats temes de medi ambient, mobilitat i temes que li diem Smart Rural, temes del sector més rural. A partir d'aquí, a mi el que m'agradaria explicar-vos és com es gesta l'estratègia, com es pensa i de quina manera s'aplica. Per tant, us explicaré ara el que és la metodologia amb la qual hem treballat per desenvolupar aquesta estratègia, que són, bàsicament, 7 passos. El primer pas de tots és el desenvolupament d'infraestructures. O sigui, sense infraestructures que puguin habilitar projectes tecnològics, no anem enlloc, és evident. És evident que si no tenim cobertura mòbil, si no tenim fibra òptica, si no tenim certes comunicacions assegurades, serà molt més complicat desenvolupar projectes de ciutat intel·ligent o d'innovació tecnològica. Llavors, aquí en aquest cas us poso dos exemples de projectes que estem fent, que estan impactant clarament el territori. El primer és la xarxa Xfocat, que és la xarxa de fibra òptica pública, en la qual tenim més del 85% dels edificis públics connectats ja, i hi ha un compromís del govern de connectar tots els municipis de més de 50 habitants al 2023. Ara mateix crec que pràcticament tenim connectades totes les capitals de comarca, no sé, potser em faltarà una o dues, però crec que ja les tenim totes connectades. I igualment, tot i així, hi ha el compromís de connectar tots els municipis de més de 50 habitants només connectats al 2023. I per altra banda, hi ha un projecte més tècnic d'agregació de centres de processaments de dades, bàsicament perquè us imagineu, teníem 50 centres on teníem servidors, que són els que donen servei als serveis de la Generalitat, i hem passat d'aquests 50 centres que estaven distribuïts per tota Catalunya a només 6 centralitzats, que ens ha anat molt bé per fer els nostres serveis tecnològics i digitals molt més eficients. El segon punt és alinear l'administració pública. És a dir, és molt important, com us he mig comentat en l'Ajuntament de Barcelona, el canvi organitzatiu dins de l'administració. Això val tant per la Generalitat, però com també val, òbviament, per qualsevol dels ajuntaments. Cal que els principals agents que es dediquen a desenvolupar tecnologia estiguin alineats i, sobretot, que impactin a tots els departaments. Ara sabem que la tecnologia està a tot arreu. No pot ser que el Departament de Medi Ambient no estigui alineat amb el Departament de temes TIC o de temes digitals. No pot ser que el Departament de Gestió de Parcs, Jardins, tampoc estigui en contacte. La part d'energia, tots els departaments realment tenen un component TIC que és innegable. I, per tant, el Departament TIC ha de ser un departament transversal que toqui totes les administracions. El que vam fer primer nosaltres és fer alguna cosa molt, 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 molt innovadors per la Generalitat, que és per primer cop crear un departament que és el Departament de Polítiques Digitals, únicament orientat
el desenvolupament d'aquestes polítiques digitals. Per tant, per primer cop creem i donem una entitat de departament al sector TIC. Aquí, a més, hi aglutinem tots els principals agents que tenen alguna cosa a dir en l'àmbit tecnològic. Tenim la Secretaria de Polítiques Digitals, el CETITI, el Consorci AOC, la pròpia EAPC, com avui estem aquí fent el curs d'introducció a Smart Cities. De fet, justament una de les col·laboracions doncs, la veiem aquí reflectida. El propi CSICAT, que ara és l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, i l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. I, per altra banda, aquesta és l'alineació a nivell organitzatiu i l'alineació més a nivell polític també la fem a través del Pacte Nacional per la Societat Digital, que es va signar el 2016, on alineem els principals grans agents territorials per fer que els projectes tecnològics vagin de la mà i que tots anem de la mà per fer els projectes i que no cadascun d'aquestes entitats vagi doncs, a la seva bola, no? Llavors, alineem les Diputacions, l'AOC, l'Associació Catalana de Municipis, Local Dret i la Federació de Municipis de Catalunya, juntament amb la Generalitat, i establim unes línies estratègiques en les quals els projectes que tirem endavant les tirem endavant conjuntament. Val? Ja tenim infraestructures, tenim l'alineació de l'administració pública. El tercer pas és el que nosaltres anomenem l'apoderament del ciutadà. Aquí, el que ens referim nosaltres és que el ciutadà realment ha de tenir un paper actiu i important en l'estratègia. Si fem polítiques i fem serveis cap al ciutadà sense tenir en compte el ciutadà no tindrà mai la sensació de ser partícip d'aquests desenvolupaments i, per tant, pensarà que el que s'està fent no és ben bé o potser no és ben bé pel seu bé. Com ho hem aconseguit nosaltres? Entre molts dels projectes que estem desenvolupant en aquest sentit, un dels que estem més orgullosos és el que en diem l'Smart Catalonia Challenge. L'Smart Catalonia Challenge és un projecte en el qual nosaltres fem públics uns reptes, unes problemàtiques del sector públic. Val? És a dir, per exemple, hem treballat amb l'ACA, amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Hem treballat amb diferents ajuntaments, Ajuntament de Terrassa, de Reus, de Cambrils, de molts tipus d'ajuntaments en Sant Cugat. I el que fem és publiquem els reptes que tenen i els problemes que tenen i fem una crida als emprenedors i a les petites i mitjanes empreses, però sobretot emprenedors, startups, a que presentin solucions tecnològiques per resoldre aquests reptes. És un concurs, a la fi, que el que busca és que una persona, a títol quasi personal, un emprenedor, una startup, una petita empresa, pugui aportar el seu gra de sorra a resoldre un problema real del territori. Val? Llavors, el tipus de tecnologia que cerquem aquí són temes d'aplicacions mòbils, temes de sensorització, que és el que en diem l'Internet of Things, temes de Big Data, que vol dir doncs, sistemes d'informació que siguin capaços de generar i de calcular relacions entre grans volums de dades, el que en diem sistemes d'informació avançats i també l'àmbit dels drons. El que fem en aquest concurs és, sobretot, fem una metodologia en la qual comencem amb un taller on es defineixen aquests reptes. Val? Imagineu-vos que agafem, no sé, un ajuntament, val? Perquè sé que avui hi ha molts ajuntaments connectats. Agafem un ajuntament i diem, mira, tenim un problema en l'àmbit de l'energia o tenim un problema en un seguit de serveis socials que volem donar i no sabem i creiem o intuïm que les noves tecnologies ens poden ajudar. Doncs agafem aquests problemes i els fem públics i donem 4 mesos perquè qualsevol emprenedor, startup, pime pugui oferir la seva solució adaptada exclusivament a aquest repte que té, per exemple, aquest ajuntament. Durant aquests 4 mesos nosaltres els hi donem suport, els hi responem els dubtes que tenen i finalment fem una gala final on escollim les 10 millors solucions i escollim els 3 principals guanyadors. D'aquí ens sortirà segur mínim una prova pilot que s'executaria, diguem, a l'Ajuntament amb el qual hem treballat. Aquest projecte realment és un projecte que està anant molt bé. Portem ja 9 edicions d'aquest concurs on han participat, doncs, com veieu, més de 300 participants, moltíssimes propostes i hem repartit moltíssims premis en metàl·lic, que si bé ja més de 150.000 en portem. I gràcies a aquesta iniciativa també hem desenvolupat de moment 13 proves pilot. Els guanyadors d'aquest concurs, el primer, segon i tercer, tenen 15.000, 3.000 i 2.000 euros respectivament.
tenen, a més, l'opció de presentar el seu projecte a l'Smart City Expo World Congress, per tant, l'opció de poder fer internacional la seva solució, i, òbviament, doncs, l'Ajuntament escull fer una prova pilot amb la solució que més li ha agradat de totes les que s'han presentat. Aquest seria un exemple d'apoderament del ciutadà. Un altre exemple, o dos exemples més que tenim d'apoderament del ciutadà, estarien més orientats, per exemple, el primer, en l'àmbit de la formació. El Cat Labs, que és el que en diem nosaltres, és una xarxa d'innovació digital, social i col·laborativa que bàsicament són llocs, espais, on els ciutadans poden aprendre temes de noves tecnologies. Sobretot, principalment, temes d'impressió 3D, temes de robòtica i temes també de programació. Són espais on gent que o bé està a l'atur o bé té la inquietud per aprendre noves tecnologies, doncs pot accedir a aquests centres. Tenim més de 40 centres a tota Catalunya orientats en aquest sentit. I el Cat Labs és el nom que dona doncs, aquesta xarxa de centres. I un altre que tenim, més orientat també a formació, però sobretot a nens, és el Pla STEMcat, on el que fem és impulsar les vocacions científiques tecnològiques i tenim, és un programa que tenim juntament amb la Mobile Capital, on tenim involucrats més de 18.000 estudiants i més de 800 escoles. Aquí el que fem és introduir els nens i nenes, sobretot en l'àmbit de la robòtica, però també de la programació. Per tant, d'aquesta manera intentem apoderar el ciutadà. És a dir, les noves tecnologies no poden ser una cosa de les grans empreses, de les grans multinacionals, i ja està, i l'administració rep aquest servei i ja està, sinó que l'estratègia el que vol és involucrar el ciutadà que aprengui de noves tecnologies i que pugui ser capaç de generar la seva pròpia empresa o de generar la seva pròpia solució tecnològica per justament enfortir el teixit econòmic del país. El quart punt de l'estratègia és coordinar l'ecosistema empresarial innovador. Val? Perquè teníem, recordem un altre cop, ho anirem recordant, tenim les infraestructures, tenim l'alineació, tenim l'administració pública alineada, tenim el ciutadà apoderat. Però, clar, les empreses és una de les potes més clau per tirar endavant projectes. En l'àmbit de les empreses, tenim el que fem nosaltres des de la Generalitat és detectar les empreses que hi ha a Catalunya que estiguin fent projectes d'innovació tecnològica separant-les pel sector tecnològic a les quals estan orientades. Què vull dir amb això? Que, per exemple, creem comunitats d'empreses per tipus de tecnologia. I com ho hem fet això? Creant, per exemple, la IoT Catalan Alliance, que és l'Internet of Things Catalan Alliance, que és la comunitat d'empreses que es dedica a temes de sensorització, a temes de sensoritzar coses de tots els tipus d'àmbits, sensoritzar temes meteorològics, sensoritzar tràfic, sensoritzar tot el que tingui a veure amb sensòrica. I creem una comunitat d'empreses per tenir detectades totes les empreses de Catalunya que estan en aquest sector. Tenim una altra en el sector dels drons, també. Totes les empreses que es dediquen al sector de drons que s'apuntin al Catalonia Smart Drones. Una altra també en la part de Big Data, que en diem, no? Això que hem dit abans, aquestes empreses que es dediquen a jugar amb milions i milions de dades per extreure indicadors que realment no seríem capaços de calcular manualment. Tenim un altre que és el Catalonia.ai, que és aquest d'aquí, en el qual és el clúster d'empreses d'intel·ligència artificial. Vale? AI és Artificial Intelligence, val? Catalonia.ai és el nom que dona diguem, sentit a aquesta comunitat d'empreses i també empreses del sector de la intel·ligència artificial. El mateix fem per l'àmbit del 5G. Doncs tota l'estratègia 5G de Catalunya el que busca no només és implementar el 5G a Catalunya, sinó també detectar aquelles primeres empreses que estan fent solucions en aquest sector. El mateix amb el que diem la visió per computador. La visió per computador senzillament és, a través de la imatge, saber detectar patrons o comportaments diguem concrets. Per exemple, en l'àmbit de l'automoció, ho veureu més clar, doncs són aquestes càmeres que detecten si una cosa està a prop o està lluny, si un peató creu al carrer o no creu al carrer, etcètera, etcètera. Vale? El mateix estem fent en l'àmbit del blockchain, que és doncs això, també saber detectar quines empreses hi ha a Catalunya en l'àmbit d'aquesta tecnologia. I l'última que hem creat
és l'estratègia New Space, que aquesta jo crec que alguns de vosaltres l'haureu conegut fa poc perquè s'ha fet molt coneguda el nanosatèl·lit Enxaneta, que justament el que busquem és el llançament de nanosatèl·lits per obtenir més informació del territori català, val? I també per tenir més cobertura d'IoT, justament això que us comentava. Tenim més cobertura per aquests sensors que envien informació a internet i nosaltres volem donar-los més cobertura. L'estratègia Neospace el que ens permetrà també justament és el mateix que la resta, és que es creïn noves empreses que vulguin jugar amb les dades que recullen aquests nanosatèl·lits i, per tant, generar una nova economia de l'espai a Catalunya. Això que ens permet? Ens permet, com bé us he dit, detectar quines empreses tenim a Catalunya i, per tant, poder ordenar tot allò que sabem que ens donarà valor al territori català. I, per tant, si jo he d'anar a un ajuntament i em demana que vol un tipus de servei, jo ja tinc detectades les empreses que tenim a Catalunya que li poden donar solució. I això ho lligo amb el cinquè punt. El cinquè punt quin és? El cinquè punt... Ui, veig que ara no funciona, si no... El cinquè punt és connectar l'administració pública i l'empresa. És a dir, tenim aconseguit un sector empresarial, tecnològic, innovador, que està desitjós de fer projectes de territori, doncs li hem de donar l'oportunitat de desenvolupar les seves solucions al territori. I aquí és on neix el projecte del Laboratori Smart Catalonia, que és un espai justament que el que busca és oferir espais públics perquè les empreses catalanes puguin testejar els seus productes tecnològics. Val? És un programa molt orientat a la innovació tecnològica i està obert a municipis que cerquin solucions als seus reptes interns, entitats també supramunicipals, també treballem amb consells comarcals i les quatre diputacions i, òbviament, a qualsevol empresa doncs, que vulgui un municipi català per fer proves de les seves solucions. Val? Ara mateix tenim una comunitat de municipis de 52 municipis, tenim 11 entitats supramunicipals, tenim una cartera de solucions de més de 100 empreses que estan disposades a testejar la seva solució i hem desenvolupat 35 proves pilots en aquest marc. Val? Més coses que fa el Laboratori Smart Catalonia. El Laboratori Smart Catalonia no només és el fet d'acostar empreses a problemes reals del territori, sinó que fem realitzem molts serveis per ajuntaments. I aquí jo crec que és important que els ajuntaments que esteu avui aquí en tingueu constància, perquè els serveis que dona el laboratori, que els donem des de la Generalitat de Catalunya, són absolutament gratuïts i creiem que donen un valor molt gran doncs als municipis que normalment no tenen coneixement de l'àmbit tecnològic i de la innovació tecnològica. Llavors, en aquest sentit, heu de saber que el laboratori no només es focalitza en l'àmbit urbà, sinó que també hem fet moltíssims projectes en àmbits rurals. També ens interessa molt aquells municipis que desinteressadament vulgueu oferir el vostre espai per testejar noves tecnologies. També assessorem com a laboratori en la definició de plecs tècnics, és a dir, només en la part més tècnica per licitar serveis esmarts al territori, és a dir, si algun ajuntament que diu, ostres, m'agradaria doncs, impulsar un servei de seguretat a través de càmeres amb intel·ligència artificial i no m'agradaria, no sé com fer-ho, o m'agradaria impulsar un servei social amb noves tecnologies i no sé com fer-ho, de temes de medi ambient, de tot allò que de tots els àmbits que cregueu necessaris. Nosaltres us podem donar suport. I, a més, us expliquem tots aquelles fonts de finançament públic que hi ha per desenvolupar projectes smart que n'hi ha. I, finalment, el que també ens interessa molt és detectar grans projectes municipals o territorials. És a dir, si dintre d'inclús una comarca hi ha un projecte que es vol fer a nivell comarcal o a nivell de vegueria o a nivell de diputació i creiem que hi podem donar suport, també estem totalment oberts a fer-ho. I res, per ser una mica redundant, només és això, al laboratori trobareu un catàleg de solucions en les quals podeu inspirar-vos per veure si voleu fer projectes, ens dediquem justament a aquests projectes d'impacte i sobretot el que fem molt és aquesta col·laboració entre municipis. Per exemple, quan fem un projecte a un municipi i va molt bé,
ho comuniquem a la resta de municipis que formen part del laboratori, perquè sàpiguen que allò ho poden replicar sense cap tipus de problema i sense cap tipus de preocupació. Això és molt important. Aquesta part del coneixement que tenim va molt bé i és algo que portem fent des de ja fa 6 anys i realment els municipis agraeixen molt aquest trasllat de coneixement que els hi fem sobre tot allò que poden fer i que sembla que estigui reservat només per grans ciutats i no, és mentida. Es poden fer moltíssimes coses des de petits i mitjans municipis. Val? Un altre, anem al 6è punt. Val? Sabem que hi ha 7 punts d'aquesta estratègia. Ja hem pogut connectar les solucions tecnològiques amb el territori, per tant, ja tenim el territori desenvolupant projectes, però què ens falta, molt relacionat amb el que us deia ara mateix, és aquesta compartició i difusió del coneixement. Val? És molt, molt, molt important, justament el que us deia, tots aquests projectes on les noves tecnologies estan impactant, normalment hi ha molta por a provar noves tecnologies, no? Tots ho sabem, i més en municipis, si estem provant de sensoritzar certs espais d'un municipi, si estem provant de fer una aplicació mòbil que el ciutadà se la descarregui i hagi de fer el que sigui. Sabem que hi ha certes reticències i certes pors. Llavors, el que ens va molt bé a nosaltres és compartir el coneixement i per això vam crear l'Observatori Smart Catalonia. L'Observatori Smart Catalonia és una pàgina web en la qual hi ha la informació de tots els projectes que s'estan fent a Catalunya en l'àmbit de les noves tecnologies, totes les solucions tecnològiques que ofereixen les empreses, és a dir, totes no, però quasi bé totes, ho anem nutrint d'informació a mesura que ho anem descobrint, que anem trobant, i per tant és informació molt valuosa per qualsevol ajuntament, petit, mitjà o gran, que per inspirar a l'hora de dir, ostres, doncs crec que aquest projecte, si l'ha fet aquest municipi tan petit, doncs segurament m'hauria d'interessar per veure com es pot fer o què podria fer. Una de les gràcies que té aquesta web, aquest Observatori Smart Catalonia, és que té una part privada que només és accessible per tenir un usuari i una contrasenya. Val? Aquesta part privada és només per les entitats que vulguin aportar contingut de forma proactiva dins de la web. És a dir, no només som nosaltres els qui aportem la informació en aquesta web, sinó que, per exemple, un ajuntament pot, de forma proactiva, avisar-nos i dir-nos: ei, aquí a la vostra web no hi apareixo i jo tinc projectes que crec que són d'innovació tecnològica i que són rellevants. Doncs pot obtenir un usuari no contrasenya i ell mateix posar la informació. O bé, posar-se en contacte amb nosaltres i traslladar-nos la informació que s'hi ha de posar. Però la gràcia que té, si ell vol accedir a la web en aquesta part privada, podrà obtenir uns informes que són privats, uns informes que tenen uns indicadors, que són els que agreguen tota la informació que té l'Observatori Smart Catalonia. Llavors, això creiem que té molt valor, però, per altra banda, només volem donar-ho aquelles entitats que realment vulguin també proactivament nutrir la pàgina web. I a més és superfàcil d'usar, la informació és molt, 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 molt senzilla per pujar a la web i és una manera de que la web vagi creixent i creixent sense que no només nosaltres siguem els que posem la informació, sinó que si la van posant els ajuntaments proactivament, doncs això es va fent gros i gros i va tenint cada cop més, cada cop és més valuós, no? Més valor cada cop. Per altra banda, tenim una altra manera de compartir i difondre el coneixement, que és que tenim una aplicació mòbil, tenim una aplicació que es diu Telfy i tenim un canal dins d'aquesta aplicació on compartim les experiències amb altres ajuntaments. Val? Us explico com funciona això. Teniu aquí a dalt a la dreta un codi QR, que si amb el mòbil us acosteu a aquest codi QR, us descarregarà directament l'aplicació i anireu directament en aquest canal de comunicació, on teniu dos vessants. Per la part de l'esquerra, la que tinc aquí, la que veieu a la columna de l'esquerra, és la part que és accessible a tothom, que és on tindreu un canal que es diu Novetats Smart Catalonia, on nosaltres anem posant notícies, informació d'interès, etc. I un altre on ens obrim a vosaltres i us diem, mira, és un canal només de tu a tu,
que va de vosaltres cap a nosaltres, privat, on ens podeu traslladar d'una forma ràpida i privada qualsevol dubte o consulta. És a dir, doncs a través d'aquesta aplicació directament amb el mòbil, en comptes d'enviar un correu electrònic més formal, etcètera, etcètera, de forma més informal, podeu dir, doncs mira, soc de l'Ajuntament de tal municipi. Tinc un problema des de fa molt de temps amb aquesta àrea. M'agradaria saber si hi ha solucions tecnològiques que li poden donar una solució. Doncs nosaltres aquí us donem suport i us contestem de forma ràpida amb el mòbil, d'una forma molt més àgil. I a més, teniu una part de xats on tindreu accés a tota la gent que hi ha connectada en aquest canal, que bàsicament són ajuntaments i algunes empreses, i podeu comunicar-vos d'un a un. Si veieu que hi ha l'ajuntament d'un municipi que us interessa, doncs, ei, escolta, m'acabo d'enterar que heu fet un projecte a tal ajuntament. Em podries explicar com ho heu fet, com ha anat, si ha anat bé, si ha anat malament? I després, a banda d'això, tenim a la banda de la dreta la part de comparteix experiències, que aquesta només és accessible pels ajuntaments del Laboratori Smart Catalonia. Val? No us ho he explicat abans, però per ser un ajuntament que forma part del Laboratori Smart Catalonia, al final de tot tindreu el correu electrònic que us heu d'adreçar per qualsevol dels dubtes que tingueu relacionats amb tots els projectes que us he explicat, però és smartcatalonia@gencat.cat, val? Al final també ho tindreu, però si voleu ser ajuntament del Laboratori Smart Catalonia, si teniu interès en qualsevol dels projectes que us he explicat, el challenge, el laboratori, observatori, només cal que us adreceu a smartcatalonia@gencat.cat i allà us donarem resposta. Llavors, anant al que us deia, només els ajuntaments del Laboratori Smart Catalonia tenen accés en aquest canal on és un grup, imagineu-vos com una espècie de grup de WhatsApp, però on només parlem de projectes d'innovació tecnològica. Llavors, aquí, doncs, de vegades us fem algun tipus d'enquestes, us fem debats de projectes que han anat bé, que han anat malament també, perquè ens interessa moltíssim saber el que ha anat malament. Al final, la innovació tecnològica també pot passar que no funcioni, que no vagi bé. I això també és molt important per no replicar errors a altres municipis. No? Hi ha hagut cops que s'han posat de moda algunes coses a nivell tecnològic i després s'ha vist que no funcionen. I són diners que realment són llançats i que no ens interessa gens tirar ni un sol euro en aplicació de noves tecnologies. Per tant, us animo molt a entrar, us animo a que si voleu inclús entrar a través del canal de consulta també ens podeu dir, ostres, m'interessaria molt entrar en el Laboratori Smart Catalonia, és un servei gratuït que dona la Generalitat, per tant, en aquest sentit no tingueu cap reticència, i en el canal de consulta inclús també ens ho podeu dir, no? Aleshores, mira, acabo d'entrar al canal i m'agradaria tenir més informació sobre el laboratori. Bueno, sigueu benvinguts també en aquesta part. Creiem que aquesta part de fer-ho tot a través d'una aplicació, amb el mòbil, d'una forma àgil, també té sentit perquè som l'estratègia Smart Catalonia de noves tecnologies i també perquè és que ens dona una agilitat molt, molt bèstia. Penseu que aquests 52 municipis que us comentava abans del Laboratori Smart Catalonia som una comunitat ja que ens coneixem bastant, bastant la majoria, i realment ja hem arribat a un nivell quasi, no diria d'amistat, però déu-n'hi-do, és a dir, en el sentit de que compartim molt les experiències. I això ens va molt bé perquè quan una cosa funciona, ràpidament ens interessa que es pugui replicar arreu del territori, i al revés quan va malament. No? Ja hem fet els 6 punts, crec, i ara anem a l'últim punt, el 7è punt, que és potser igual d'important que la resta, que és l'autoavaluació. És a dir, nosaltres hem estat fent aquests passos, no?, en la metodologia, i ara falta veure si estem anant bé o no estem anant bé. Com estem impactant en cadascun dels àmbits, en aquest cas, en quin és el nostre mirall? Contra què ens avaluem? Doncs ens avaluem contra els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Aquests objectius, que si alguns de vosaltres no els coneixeu, doncs són 17 objectius que marca les Nacions Unides per al 2030 i que s'han fet realment molt famoses. S'han fet molt famoses perquè moltes entitats s'han emmirallat en aquests objectius per veure si són capaços de portar el seu gra de sorra, doncs, perquè s'assoleixin. Llavors, en aquest sentit, comentar-vos que nosaltres, per exemple, hem vist que fins ara
segurament ens hem focalitzat massa en projectes d'energia neta i assequible i també en temes de ciutats i comunitats sostenibles. També hem treballat molt el tema de consum i producció responsable, però per altra banda, si ens anem a l'altra banda, que suposo que ho veureu molt petit o no ho veureu potser molt bé, no hem realitzat potser molts projectes en l'àmbit de la reducció de les desigualtats. Val? Llavors, en aquest sentit, doncs, potser ens salta una alarma de dir potser hem d'avaluar com les noves tecnologies poden solucionar o poden aportar el seu gra de sorra en la reducció de les desigualtats. Doncs, bueno, ho hem de veure. Segurament hi ha molts projectes de tecnologia orientats massa a temes de sostenibilitat i de medi ambient, etcètera, etcètera, i potser hem de donar-li o hem de cercar eines tecnològiques que també donin doncs, resposta doncs, a temes més socials o, en aquest cas, més de reducció de les desigualtats. Potser és més difícil, per això no ho hem abordat tant, però és una alerta que hem de tenir en compte per dir, ei, va, anem a veure com també podem impactar. La idea seria que impactéssim pràcticament igual en tots els objectius o, si hi ha algun en el que no hi impactem gaire, doncs saber exactament el motiu, si és lògic, no? Per tant, resumint com a resum final, perquè realment són 7 punts que us els he anat explicant per separat i ara ja tenim, crec que val la pena tenir la visió global, doncs és justament el que us comento. Primer punt, desplegar infraestructures. Hem de tenir algun tipus de comunicacions en el municipi. Sobretot, us vull remarcar, municipis que ara, o ajuntaments que ara penseu, doncs mira, aquest punt ja no el tinc, doncs ja no faig res. No és veritat. És a dir, estem fent projectes en municipis que tenen molt poca cobertura, que tenen doncs, algunes comunicacions molt concretes més febles, però es poden fer coses igualment. Per tant, no desistiu a contactar amb nosaltres perquè us puguem donar algun tipus d'orientació sobre què podeu fer i què no podeu fer. El segon punt, aquest alineament de l'administració pública. Aquest orientat, diguem, a la part vostra d'ajuntaments, jo us animaria molt a que els projectes tecnològics els abordeu de forma global, de forma transversal. És a dir, si feu un sistema d'informació X que ha de fer no sé què, que no només el tingui el Departament de Medi Ambient o el Departament d'Aigua o el Departament del que sigui, sinó que sigui compartit sempre tot perquè un mateix sistema d'informació potser pot ser usat per diversos departaments a la vegada. El tercer punt, l'apoderament del ciutadà. No el deixeu de banda mai. Segur que, a més, els ajuntaments ho teniu sempre molt clar, això. Fer serveis pel ciutadà sense tenir en compte el ciutadà, molts cops poden ser serveis molt útils, però si el ciutadà no se sent partícip, tampoc funciona. Per tant, intenteu fer activitats en l'àmbit tecnològic on el ciutadà s'hi senti reflectit. Intenteu, per exemple, també fer processos de participació ciutadana amb l'ajuda de les noves tecnologies. Tenim exemples en aquest sentit. Per tant, intenteu involucrar el ciutadà. Quart punt, coordineu l'ecosistema empresarial que tingueu o intenteu-lo potenciar al màxim. En el cas, aquest potser és més, totalment més de la Generalitat, però aquesta detecció del talent de les empreses que tenim és superimportant per després fer el cinquè punt, que és aquesta connexió entre l'administració pública i l'empresa. Tot això per què ho fem d'aquesta manera? Perquè som molt conscients i molt realistes en que les noves tecnologies sorgeixen més ràpidament en el sector empresarial. Tots estic segur que tots sou conscients de la lentitud molts cops que té l'administració pública i d'aquesta mancança d'agilitat que fa que no li permeti ser prou ràpida en el desplegament o desenvolupament propi de solucions. Tenim alguns exemples també on l'administració ha realment desenvolupat des de zero tecnologia, però són pocs, no són prou ràpids. Llavors, la innovació tecnològica requereix d'agilitat i per això fem aquesta connexió amb el sector empresarial. I, finalment, la compartició i difusió del coneixement és superimportant. A nosaltres ens ha anat molt bé per justament tenir accés a nous ajuntaments, com avui, per exemple, és un acte final de comunicació també el que estem fent, perquè ens conegueu, perquè sapigueu què fem i les coses que estan bé, les coses que estan malament, és molt, molt important. I finalment aquesta autoavaluació, que nosaltres la fem contra els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides,
però que sigui contra que sigui, s'ha de fer sempre una autoavaluació per veure si realment el que s'està fent té sentit o no. Aquí teniu, mira, de fet, justament el correu veig que no hi és, però bueno, la pàgina web nostra és smartcatalonia.gencat.cat, però el nostre contacte és smartcatalonia@gencat.cat i bàsicament doncs, això seria l'explicació de l'estratègia Smart Catalonia. Jo us diria o us animaria sobretot a contactar amb nosaltres perquè realment estem fent projectes molt interessants, l'activitat de laboratori sobretot és molt, molt intensa i bé, us animo a participar. Si teniu algun dubte, he estat compartint la pantalla i realment no sé si a través del xat voleu fer alguna pregunta o teniu algun dubte, us el puc resoldre doncs, ara mateix. Vull dir que no hi hauria problema. Si hi ha algun dubte d'algun projecte concret que he explicat o del que sigui, doncs estic a la vostra disposició ara. M'espero uns segons a veure si algú escriu i si no, doncs el que faria seria donar-vos uns minuts de descans, val? No sé si jo crec que a les 10:30 ens podríem tornar a retrobar i llavors us explicarà la Rosa Paradell a nivell més teòric aquest inici de la introducció a les Smart Cities a nivell teòric. La jornada de dijous serà una jornada on ja aterrarem exactament projectes concrets, val? Avui us havia de donar aquest ventall de què fa la Generalitat i com arriba a fer aquests projectes tecnològics al territori i segur que molts de vosaltres us haureu preguntat molt bé, però on estan els projectes? Expliquen projectes concrets perquè, diguem, és el que ens interessa doncs, veure o tocar. Això, tot això ho fareu dijous, inclús dijous hi haurà tres ajuntaments que us explicaran de viva veu els seus projectes i, a més, abans d'aquests tres ajuntaments tindreu un recull de casos d'èxit que en diem nosaltres de projectes que s'han fet a Catalunya, que al final és el que ens interessa. Sense més dilació, doncs dono pas ara al que serà una explicació teòrica sobre què és el concepte de les ciutats intel·ligents. L'explicació la donarà Rosa Paradell, de la Fundació IDOSCAT, i bueno, sense més, Rosa, endavant, tu mateixa. Molt bé, doncs bon dia a tots. Vaig a compartir-vos la meva pantalla. Doncs començarem ara a parlar una mica de la introducció del concepte de les Smart Cities. Llavors, quan estem parlant de Smart Cities, de ciutats intel·ligents, no? De territoris intel·ligents, hem de tenir una miqueta en compte quin és el context global, no? Perquè aquesta és una temàtica que fa tants anys que està a la boca de tothom, no? Tingueu en compte que actualment en el món hi ha més de 500 ciutats de més d'1 milió d'habitants. Hi ha més de 30 àrees metropolitanes de més de 10 milions d'habitants. No és possible que aquestes dades hi hagin quedat desactualitzades perquè a la Xina s'estan construint ciutats i està en un procés migratori tan gran en aquests moments que el nombre de ciutats que superen els 10 milions d'habitants va variant contínuament. Aleshores, això s'ha acabat? No. Això no ha fet més que començar, perquè malgrat que nosaltres, el que són els països desenvolupats, ja tenim un percentatge de gent visquent a les ciutats molt elevat, a les zones, al tercer món, a països més subdesenvolupats, encara estan en aquesta fase de migració de l'entorn rural a l'entorn urbà. Llavors, actualment, tenim que hi ha doncs, més de 5 de cada 10 persones viuen en una àrea urbana, vale? O sigui, la meitat de la població viu en àrees urbanes, però això seguirà creixent i es preveu que al 2050 hi hagi un 75% de la població mundial visquent en àrees urbanes. Això el que significa, veurem a continuació, que és un problema sobretot a nivell de gestió dels recursos. No? Per què? Doncs perquè aquestes ciutats, aquestes àrees urbanes, representen un 75% del consum energètic mundial en aquests moments. És a dir,
Aquest 50% de la població que tenim visquent a les ciutats estan consumint el 75% de l'energia. Val? Què més tenim? Tenim que, a més, aquest consum energètic, a part del consum energètic, també tenim que les ciutats són responsables del 80% de les emissions de CO2. Per tant, tenen un impacte directe en el que és el canvi climàtic. I, per tant, l'actuació a les ciutats és molt important per a reduir aquest consum energètic i per a reduir aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle. Vale? Que creiem, en gasos d'efecte hivernacle és el 70, emissions de CO2 és el 80. Per tant, l'impacte de les ciutats és molt elevat. Però fixeu-vos una cosa, fixeu-vos que si estem parlant que aquestes són les dades que tenim amb un 50% de la població mundial visquent a ciutats, si anéssim al 75% de la població mundial visquent a les ciutats, és a dir, un 25% més, o sigui, la meitat de gent més visquent a les ciutats, això ens porta a una equació insostenible. No tenim prou recursos energètics per a poder donar servei a aquesta nova necessitat de recursos a les ciutats. Per tant, ja no és només que estiguem a les ciutats, siguem els responsables d'aquests gasos d'efecte hivernacle, d'aquest canvi climàtic, d'aquesta contaminació i d'aquest consum energètic, sinó que és que els recursos són finits i no podrem seguir en aquest ritme. Per tant, tenim un repte sobre la taula, tenim una necessitat de influir i fer el que estigui a les nostres mans per reduir aquest consum. I sobretot, penso que els països desenvolupats, que ja hem tingut, no?, les nostres etapes de revolució industrial en què hem contaminat tot el que hem volgut, el que hem estat fent, no?, per arribar a ser un país desenvolupat, hem fet un ús de recursos des del desconeixement, que estàvem fent aquest mal al planeta, però hem fet tot el que volíem. Ara ens toca a nosaltres ser punta de llança en aquesta reducció del consum de l'energia i en aquesta reducció de l'impacte a nivell de sostenibilitat. Llavors, en aquest moment que estem visquent és un moment que és molt interessant per molts motius, però el principal penso que és aquestes dues coses que estan convisquent ara mateix, no? Aquest moment de migració de les ciutats a les àrees rurals, que estarem tots d'acord que en aquests moments, no?, doncs, com a mínim aquí als països desenvolupats i en aquesta situació de pandèmia s'ha frenat, no?, i ara mateix, doncs, hi ha fins i tot un repoblament una mica, no molt exagerat, però sí que hi ha hagut un repunt de gent que ha marxat de la ciutat per anar a viure a municipis més petits, a pobles, a ubicacions remotes, i amb aquest teletreball, no?, que estem podent exercir alguns de nosaltres, ens permet, doncs, potser no tenir aquesta necessitat d'estar tan a prop de les àrees rurals on es desenvolupa l'activitat econòmica, no? Però, en general, al món, si parlem en general al món, encara s'està produint aquesta migració, no?, de les àrees rurals a les ciutats, i les ciutats estan creixent moltíssim, algunes, sobretot, ja us he dit, doncs, tant a la Xina com a la Índia com en alguns altres països. Però aquest moment que estem vivint ara mateix està coincidint amb el que és la revolució digital, no?, l'era d'internet, no?, aquesta digitalització que estem vivint ara mateix en tot el nostre dia a dia i que també, arrel d'aquesta pandèmia, doncs, s'ha accelerat absolutament, no?, tot el que no han aconseguit anys i anys de divulgació i sensibilització ho ha aconseguit la pandèmia en un tres i no res, no?, bueno, un any. No? En un any hem fet un canvi, tots plegats, molt important. A la força, no?, però molt important. Llavors, el que dèiem, estàvem parlant de a les ciutats, no?, com tenim a les ciutats, a Europa sobretot, no?, tenim ja més de gairebé un 70% de la població visquent a les ciutats. Per tant, tenim ja poc marge d'evolució cap a les ciutats. I la gent viu molt concentrada, com podeu veure aquí, viu molt concentrada i en zones, doncs, realment despoblades. En canvi, si mirem, doncs, a nivell de l'Àsia i de Llatinoamèrica, aquest procés encara s'està fent ara mateix. Vale? Tenim diferents fonts, tant de la Unió Europea com de United Nations, que estan fent aquesta anàlisi, no?, de com s'està provocant ara mateix aquestes migracions. Llavors, això és una mica l'entorn, no?, l'entorn en el que ens trobem. Llavors, quan parlem del concepte Smart City, veureu que en el seu origen, que el seu origen és de fa ja 20 anys o més de 20 anys, el component fonamental d'aquestes smart cities va ser l'energètic,
És a dir, el que és l'aplicació de les tecnologies, de la informació i, les comunicacions a la sostenibilitat energètica de la ciutat, a la gestió de l'energia, val? Fa 20 anys. No? Aquest concepte, però, ha anat evolucionant. No? I tenim, per exemple, doncs, que a nivell de la Unió Europea el que es diu és que hi ha tres àrees prioritàries que són les que impacten en un Smart City, no? Relacionades amb un Smart City, que són, per descomptat, les tecnologies, l'energia, com veníem dient, i també el transport. El transport per què? Doncs perquè el transport també és un dels majors contaminants, no? a nivell del territori. La mobilitat té un impacte molt gran a nivell de sostenibilitat. Llavors, el que hem d'aconseguir és treballant en col·laboració amb els experts d'aquests tres àmbits per tal de que reduïm el consum energètic i reduïm a la vegada l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. I aquestes són les tres prioritats, les tres àrees prioritàries que es treballen a nivell de la Unió Europea i que es treballen en realitat a nivell de tot el món. De fet, hi ha el European Innovative Partnership for Smart Cities and Communities, té les tres direccions generals, aquestes que estaven comentant aquí, la d'energia, la DigiMove, la de l'energia i la de la DigiConnect també. Llavors, en tots aquests conceptes, que aquests conceptes doncs, han vingut evolucionant i han aparegut doncs, en els últims 10, 12 anys, no? Tenim una necessitat des del principi identificada i és la de posar el ciutadà al centre. Val? Perquè fixeu-vos que en aquesta definició que fèiem a dalt, no? I les àrees, i quan hem parlat del background i d'on sorgeix aquesta necessitat, no hem parlat en cap moment del ciutadà. Llavors, hem de posar el ciutadà al centre i ha de ser una realitat, perquè està claríssim que en una ciutat l'actiu clau són les persones, no? I el que hem de fer és veure com podem, mitjançant la relació entre tots, fer que les tecnologies tinguin un impacte positiu i que tots, no? També, a més, totes les persones, fins i tot els ciutadans, tinguem la manera d'involucrar-los en aquests processos d'innovació. Val? O sigui, l'hem de tenir el ciutadà al mig ja no només com el ciutadà, el nostre usuari en el que impactem, sinó també com a un més de les stakeholders amb els que treballarem aquesta transformació de la ciutat. Llavors, parlant una mica més del concepte de Smart City, sí que veureu que si feu una recerca per Google i comenceu a investigar una mica, veureu que el que és la descripció del que és una ciutat intel·ligent depèn molt, no? de qui ho està parlant. No? Tots tenim la tendència a veure la realitat des del nostre punt de vista. No? Els éssers humans tenim aquesta característica. No? Llavors, fixeu-vos que si que ja hem descrit quin era el focus que tenia la Unió Europea, però fixeu-vos telefònica, no? Un operador de telecomunicacions diu que una Smart City és una ciutat que utilitza les tecnologies per aconseguir que les seves infraestructures crítiques, així com els serveis públics, siguin més interactius i eficients. Per tant, s'enfoca molt a la tecnologia, no? Gartner doncs, parla de la col·laboració público-privada per millorar els resultats i millorar la sostenibilitat de les ciutats, no? I sobretot s'enfoca a la part de col·laboració, no? I en altres doncs, que parlen de la part d'aplicació de les TICs a la transformació de la ciutat. Mireu totes aquestes descripcions i insisteixo que cap d'elles encara parla del ciutadà. Val? O sigui, els ciutadans, qui se n'ocupa? Bé, doncs nosaltres ens n'ocuparem, eh? Al final, si fem una, bueno, un cap mas una mica de totes les descripcions que tenim, doncs una en la que ens podríem sentir còmodes és que el terme Smart City defineix aquelles ciutats o Smart Regions, aquells territoris, que apliquen solucions innovadores en àrees com la mobilitat, el medi ambient, l'eficiència energètica, la planificació urbanística, l'economia del coneixement, la gestió demogràfica i tants d'altres, mitjançant l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida dels ciutadans, garantint un desenvolupament econòmic i urbà sostenible. Això és molt important, eh? Que el desenvolupament ha de ser
sostenible des d'un punt de vista, doncs, el que veníem parlant fins ara, no? De la sostenibilitat mediambiental, però també hem de parlar de la sostenibilitat econòmica, no? Perquè fer una transformació d'una ciutat i aplicar tecnologia en els nostres serveis haurem de veure, o en les nostres infraestructures haurem de veure si tenim un model amb el que puguem fer que aquest desplegament sigui econòmicament sostenible, no? Doncs, com podem treballar aquests recursos? Ara parlarem una mica de quins són els factors clau que s'han de treballar perquè una ciutat pugui ser una ciutat intel·ligent. No? I fixeu-vos que hi ha aspectes tecnològics, però la gran part d'aquest quadre s'enfoca a aspectes no tecnològics. Val? Per què s'enfoca a aspectes no tecnològics? Doncs si tots vosaltres que treballeu a l'administració pública, doncs ho veureu claríssim de seguida, no? Perquè puguem implantar amb èxit o definir amb èxit un projecte de ciutat intel·ligent, cal i és imprescindible una visió al més alt nivell. Val? Els líders de la ciutat, els líders del territori, han d'estar al màxim implicats i han de definir aquests objectius a mig i llarg termini perquè tota l'organització s'enfoqui cap a aquests objectius. Eh? Han de tenir la visió i han de liderar. ¿Vale? Han de liderar i han de ser capaços de engrescar els equips, no? Perquè treballin en aquest canvi. No? Que sabeu que dins de l'administració fer un canvi no és fàcil enlloc, no? Però en l'administració pública és especialment complicat. No? I què més hem de tenir a nivell estratègic? Doncs hem de treballar també la part de model de negoci. No? S'ha de definir també aquest model de negoci, no? De quina manera podrem fer aquestes inversions que puguin arribar a justificar la visió que tenim. No? Què més hem de treballar? On més hem de treballar? Suposem que tenim ja, doncs, tenim la sort d'estar en un ajuntament, en un consell comarcal, en una diputació, en qualsevol organisme públic que té aquesta visió, no? I que hi ha un líder claríssimament identificat, impulsant, un líder que és capaç d'arrossegar per impulsar aquest canvi. Però fa falta un canvi cultural, ¿vale? Fa falta un canvi intern. Està clar que la manera de treballar ha de ser diferent. Hem d'incorporar el que és el concepte d'innovació. No? Hem de ser capaços de mantenir i retenir el talent a l'administració pública, que hi és, i de fomentar la innovació, de donar aquesta llibertat, de poder treballar hem de poder treballar també de manera una mica més estratègica en el sentit de planificar infraestructures, serveis, etc. I aquí veieu que segurament el repte és cultural, no? El repte és aquesta transformació cultural que cal en algunes administracions i en algunes persones que estan, doncs, molt acomodades amb uns processos molt establerts i que és molt difícil fer-los canviar de manera de fer les coses quan aquí estem parlant d'un canvi important, val? I després hi ha un tema també de procés, no? I de governança d'aquests canvis, no? Pensem, a més, que és un tema de col·laboratiu. Val? Abans hem parlat una mica de que hi havia una de les descripcions la que feia Gartner, que parlava de la col·laboració pública o privada, i quan estem parlant també dels models de negoci que justificaran aquesta inversió, doncs hi haurà àmbits, com per exemple tot el que sigui inversió en energies renovables o eficiència energètica, que podem anar a models, per exemple, de les empreses de serveis energètics, en el que és un model de col·laboració pública o privada, en què el concessionari inverteix en la renovació i en la instal·lació de tota aquesta tecnologia i que recupera la inversió en base als estalvis que es produeixen. De manera que a nivell de l'administració, ho estic simplificant molt, si algú coneix el model, que no m'ho tingui en compte, que al nivell de l'administració tenim unes despeses més controlades, no? I la inversió la fa, doncs, el sector privat. A canvi de què? D'un contracte a llarg termini, això està clar, perquè les empreses, doncs, tenen ànim de lucre i de sostenibilitat i, per tant, han de poder recuperar aquesta inversió i guanyar-se la vida en un mig llarg termini. Val? Llavors, tot això que estem dient, tota aquesta governança, tota aquesta col·laboració hem dit amb altres agents del sector, però, ojo, també internament, internament en els municipis i en les administracions públiques i arreu,
hi ha molta tendència a treballar doncs, per als departaments d'una manera molt vertical i molt tancada, no? I hem de començar a veure, a treballar molt en col·laboració. Hi ha molts municipis i moltes institucions que ja ho estan fent, no? Però encara cal fomentar més aquesta cultura de la col·laboració entre departaments. Val? Quins són els factors claus a nivell tecnològic? Doncs a nivell tecnològic, doncs, òbviament, quan parlem de tecnologia, cal que tinguem un disseny d'una arquitectura, una visió, no? Vull dir, jo el que us diria és a qualsevol entitat que vulgui començar a treballar en l'àmbit de la transformació digital, de les smart cities, de la intel·ligència aplicada a la gestió de les ciutats, ha de tenir un pla, ha de tenir un pla d'on vol arribar, no? Ha de tenir aquest pla per exemple, Barcelona en el seu moment, no? Quan tenia hi havia un equip molt enfocat en el tema de Smart Cities, va fer un pla estratègic de ciutat en el que va fer va ser agafar i definir Barcelona té, imaginem-nos, 4 tipus de carrer, perquè no me'n recordo ja, perquè això fa molt temps, però imagina't, els carrers molt petits i semipeatonals, carrers més petits, carrers grans i les grans avingudes. Llavors, què necessita de tecnologia cadascun d'aquests carrers? Doncs pot ser diferent. Una gran avinguda pot necessitar sensors, càmeres, punts de recàrrega, elèctrica, qualsevol equipament que ens puguem imaginar. En canvi, un enllumenat intel·ligent, etc. En canvi, doncs, un carrer petit doncs necessitarà, tindrà unes altres característiques i unes altres necessitats. Llavors, què van fer? Van dissenyar com havien de ser els diferents carrers, de manera que cada vegada una renovació d'un carrer, que estem contínuament en obra, si no és en un lloc, és en un altre, ja poden anar a consultar aquest pla i ja diuen, doncs en aquest carrer, ara quan fem aquesta remodelació i aquesta obra, ja hem definit de quina manera volem volem transformar els carrers, de manera que la ciutat es va transformant a poc a poc, perquè és evident que fer un canvi tecnològic important en una ciutat serà molt complicat. Val? Llavors, què més és important, no? A nivell de les ciutats? El que és molt important a nivell de les ciutats és també les dades. Hem de tenir aquesta arquitectura, aquestes infraestructures definides, pensades, podem anar transformant les ciutats a poc a poc, perquè canviar-les de dalt a baix d'entrada serà molt difícil, però podem anar amb una visió a llarg termini i anar canviant-la a poc a poc. I què més tenim? Tenim les dades. Avui en dia tenim moltíssimes dades disponibles a les ciutats que podem utilitzar, val? Per donar serveis intel·ligents, no? Podem pensar els nostres, podem aplicar intel·ligència artificial, podem analitzar les nostres dades, aplicar una cert business intelligence per poder donar uns serveis, optimitzar els serveis que estem ara mateix oferint sense necessitat de fer grans inversions. Les dades són un actiu molt important que tenim i ens hem d'acostumar a utilitzar-les i analitzar-les. I de quina manera podem fer-ho? Podem fer-ho nosaltres internament a nivell del que és el municipi o què podem fer? Podem agafar aquestes dades i posar-les en obert perquè tercers puguin treballar-hi, no? Vull dir, un exemple molt clar, i és de fa temps ja, però també és de l'Ajuntament de Barcelona, perdoneu. L'Ajuntament de Barcelona, al principi de tot, de les aplicacions de mobilitat, doncs TMB va treure la seva aplicació de mobilitat i a la vegada que va treure la seva aplicació de mobilitat va posar en obert les dades amb les que aquesta aplicació s'alimentava, no? I era capaç doncs, d'aconsellar-te una ruta, predir-te el temps que aniries d'una banda a l'altra, etc. I què va passar? Doncs que uns nois, uns joves, uns estudiants van agafar aquestes dades i van fer una aplicació que era molt millor que el que havia fet TMB. I finalment, aquesta aplicació, aquesta solució es va acabar, no exactament la mateixa, però es va acabar absorbint i és la que es va acabar desenvolupant. Per tant, aquesta tendència que hi ha ara mateix de les dades obertes, no? Que moltes vegades ens genera una mica de recança, no? Potser de rebuig inclús, doncs heu de veure-ho com una oportunitat perquè puguem transformar les nostres ciutats en col·laboració de tercers. Val? Molt bé. Llavors, ara que ja hem dit una miqueta quins són els factors clau, doncs quins són els àmbits, quins són les problemàtiques globals, quins són els àmbits en els que ens hem d'enfocar i hem de treballar a nivell de les ciutats intel·ligents, no? Doncs tenim per descomptat l'àmbit de la mobilitat. La mobilitat és un dels àmbits que genera més problemes a nivell mundial,
Val? Vull dir, buscar aquí, doncs, a nivell, potser no tenim un problema de, a Barcelona, per anar d'una banda a l'altra, doncs, no sé, com a molt, doncs, tardes un dia de molt de trànsit i fatal, doncs, 3/4 d'hora, una hora, va, o sigui, ens ho posem fatal. Però hi ha ciutats, d'aquestes macrociutats, en les que es tarden hores senceres, 2-3 hores en anar d'una punta a una altra d'una ciutat. Aquí a Catalunya doncs, potser tenim els problemes, no sé, de mobilitat per als polígons, de mobilitat en les zones rurals, no? De com podem tenir una mobilitat pública òptima en que doni un servei en els entorns rurals, no? I aquí doncs, la tecnologia ens ajudarà molt, eh? Per tant, hi ha problemes tant. Quan hi ha una gran densitat de trànsit, no? Que és el que tindríem a les grans ciutats, com un problema que podem tenir en els municipis més petits, no? o en poblacions que estan més disperses, precisament al revés, no? de pocs usuaris i de disseny a mida del transport públic. Val? En qualsevol cas, la solució passa per incrementar els recursos en el transport públic i donar un servei més optimitzat a nivell de transport públic. I què passarà? Doncs que d'aquesta manera també la idea és que tinguem menys incidències a nivell viari. Què passarà? Quin és l'altre àmbit? Perdoneu. Quin és l'altre àmbit que tenim a nivell energètic? Doncs, bueno, a nivell de problemàtiques globals, com us dèiem al principi, des del principi del concepte de Smart Cities, és l'energia, no? Com a principals consumidors d'energia i generadors de CO2 i gasos d'efecte hivernacle, hem de treballar en minimitzar aquest consum energètic, no? Llavors, què passarà? Doncs què és el que està passant? Doncs que tenim els centres de producció de l'energia molt allunyats del que són les ciutats que és on es produeix aquest consum. Per tant, hem de tenir unes xarxes de distribució de l'energia molt, molt complexes, en les que a més es perd doncs, aproximadament un 10% de l'energia amb les xarxes de transmissió, i hem de pensar en apropar aquesta generació al consum energètic, no? Mitjançant l'ús de renovables, l'ús de potser fonts no tan renovables, però en qualsevol cas, acostar la generació, tant pot ser amb plaques solars, sobretot en edificis públics, no? Com, per exemple, estic pensant en poliesportius o altres edificis així grans, com podria ser també doncs, minicentrals de cogeneració en els edificis per no haver d'estar traslladant l'energia d'una banda a l'altra, no? Això el que ens ajudarà és també que les ciutats puguin ser una miqueta més autosostenibles, no? Ara mateix, si tenim un problema d'abastiment de l'energia, no? Bé sigui amb les xarxes de transmissió, bé sigui perquè tenim algun problema en alguna de les centrals productores, no? Les ciutats tenim molt poca autonomia energètica, no? I llavors és un àmbit en el que hem de treballar. Hem de treballar en la producció, hem de treballar en reduir el consum, no? En l'eficiència energètica, hem de treballar també en l'emmagatzematge de l'energia, que com sabeu és una de les tendències que hi ha ara mateix més importants, no? Com podem generar aquesta energia i emmagatzemar-la per utilitzar-la quan sigui necessari, no? Perquè sabeu que, bueno, a nivell energètic la xarxa elèctrica doncs requereix que en tot moment diguem que l'energia que es consumeix i que es produeix sigui la mateixa, no? Perquè no té capacitat d'emmagatzematge. Si poguéssim emmagatzemar, el que podríem seria, doncs, per exemple, optimitzar les energies renovables, que sapigueu que hi ha moments en què les energies renovables que són gestionables, per exemple, la solar no ho és, el sol passa quan passa i no pots aturar una placa fotovoltaica, però els molins eòlics sí, no? Aquests s'aturen quan hi ha un excés d'energia en el sistema renovable, es poden aturar. Evidentment que s'aturen abans altres, s'aturen abans les més contaminants, però hi ha algunes de les més contaminants que no es poden aturar, que no són interrompibles, no? Llavors, hem arribat a aturar consum, eficiència, bueno, energia renovable. Per tant, treballar en el que és també l'emmagatzematge de l'energia és un dels àmbits en els que ens hem d'enfocar i que sabeu que s'està treballant
doncs, de manera molt important, no? També ja tenim doncs, tot un projecte al voltant de l'ús de l'hidrogen, no? que estan fent, sobretot també en les terres del sud de Catalunya, estan molt enfocats en aquest àmbit, que esperem que sigui una gran oportunitat. Val? Quina altra és una problemàtica global? Doncs la gestió dels residus, no? L'increment de residus que estem generant. De quina manera podem... a nivell de la problemàtica de residus, la manera millor de tenir un impacte positiu és generar-ne menys. O sigui, crec que la feina està molt bé que treballem a nivell de Smart Cities en optimitzar la recollida dels residus, el reciclatge, no? La reutilització, etc, però crec que el que hem de treballar sobretot és en l'eliminació d'aquests residus, no? I potser doncs, tornar a altres models que potser no eren tan còmodes, no? Perquè ara estem en una societat que estem molt acomodats tots, però que sí, que generaven molt menys residus. No? Però tenim ara mateix doncs, un repte sobre la taula. Tot el que és la gestió dels residus és molt diferent la problemàtica que tenim doncs, en les ciutats grans que en els pobles petits amb nuclis dispersos. No? Que a les ciutats grans doncs, el camió de recollida de la brossa passa cada dia sí o sí, no? I cada dia ho té ple, perquè la ciutat, la concentració d'habitants a les ciutats grans doncs, és molt gran i tenim tots els contenidors plens de seguida. Però en zones més remotes, doncs, en les que a més doncs, hem de desplaçar aquests camions de recollida de la brossa, etc, potser sí que aquí és un dels espais en els que podem, mitjançant sensors, doncs podem monitoritzar l'estat d'aquests contenidors per veure si val i optimitzar la ruta dels camions i veure si val la pena enviar-lo fins allà a recollir la brossa o avui no cal i anirem demà, no? Aquí a nivell de residus tenim molt un camp a recórrer molt important, val? Què més tenim? Doncs tenim un repte a nivell d'habitatge, no? També és cert que el que és a nivell europeu, les nostres ciutats ja tenen un marge de creixement petit. Ja tot el que havíem d'haver fet per fer una millor planificació urbanística ja hi ha hagut de passar, no? Doncs per sort a Barcelona vam tenir el Pla Cerdà o altres municipis doncs han treballat bé en el seu creixement, no? Però allà en aquelles zones en les que encara s'està produint aquest procés de migració dels entorns rurals cap als entorns urbans, és molt important que treballem un planejament urbanístic sostenible que tingui en compte tots els aspectes que estem dient, no? Si veieu a nivell europeu, es produeix un fet i és que, com que a Europa, que és el vell continent, les ciutats tenen segles d'història, no? I les nostres ciutats, per exemple, doncs Barcelona, molts dels barris de Barcelona eren pobles 100 anys enrere, eh? I a mesura que han anat passant els anys, Barcelona els ha anat absorbint i ara són barris, no? Què hem aconseguit d'aquesta manera, amb aquest creixement de les ciutats aquí a nivell d'Europa? I és que cadascun dels nostres barris tenen tots els serveis allà, no? Tenim una seu del districte, tenim escoles, tenim centres d'atenció primària, tenim tot el que necessitem per desenvolupar la nostra vida a 10 minuts caminant, no? Normalment, qualsevol de nosaltres que visqui en una ciutat aquí a Europa, doncs es trobarà probablement aquesta realitat, mentre que si estàs als Estats Units això no és així. El lloc on es treballa no té res a veure amb el lloc on es compra, que no té res a veure amb el lloc on es viu, no? I tu necessites doncs moure't i agafar el cotxe per anar a qualsevol d'aquests llocs, el cotxe o el transport públic o el que sigui, no? Per tant, fer un bon planejament urbanístic en el que puguis tenir els serveis a una distància caminant de 5-10 minuts és el que és òptim, no? I és el que, per sort, doncs, d'una manera, en la major part de les vegades no planificada, hem tingut a Europa, eh? Perquè hem fet aquest creixement, sobretot a les grans ciutats, que han anat absorbint els municipis que tenien al voltant, val? Però aquest és un àmbit en el que s'ha de treballar per descomptat i fer... Quan estàs planejant el creixement de la teva ciutat, doncs ja tenim en compte tots els aspectes que amb la tecnologia et pot ajudar. Un dels altres reptes a nivell global i que encara no en som del tot conscient, però ho serem en breu, és
que l'aigua també és un recurs limitat, no? Cada vegada sabeu que tenim més sequeres, cada vegada doncs, hi ha una, es produeix un procés de desertificació, diguem, començant per al sud d'Espanya, no? que estem en aquest procés ara mateix i és bastant poc reversible o no es veu molta solució a curt termini. Hem trobat ja, hem tingut aquí a Catalunya, hem tingut episodis de sequera en els darrers anys, pares, no? que els nostres embassaments no tenien prou aigua, que hem hagut de tenir talls de subministrament d'aigua, etc etc. Llavors, hem d'optimitzar l'ús de l'aigua, hem d'optimitzar l'ús de l'aigua, hem d'optimitzar aquesta gestió que en fem. No? Llavors, hi ha moltes maneres d'optimitzar la gestió de l'aigua, des de temes de rec, no? En el que tu puguis doncs, posar, que això és el més senzill, els sensors per detectar doncs, si un terra ja és humit perquè ha plogut, doncs no obris els aspersors. No? Però també amb temes una mica més complexos, com podrien ser detecció de fugues o de microfugues amb les nostres xarxes de distribució, perquè les xarxes de distribució de l'aigua també tenen són xarxes antigues, no? Que requereixen d'una actualització i d'una monitorització i una gestió. I per últim, doncs, està el tema està el tema del medi ambient. Tot el que és la pol·lució mediambiental, la pol·lució sonora, que com sabeu, en els darrers anys s'està fent molt d'impacte també en analitzar el que és la contaminació sonora, no? I els nivells de so. Està claríssimament identificat que tenen un impacte directe en la salut de les persones, no? Negatiu, òbviament. Per tant, controlar aquests nivells de soroll per poder actuar davant d'aquests increments del que són els límits establerts, doncs és un dels àmbits en els que també s'ha de treballar perquè això millorarà el benestar dels nostres ciutadans. Val? Llavors, quan estem parlant de la transformació de les ciutats, és important veure de quina manera ens relacionem amb els nostres ciutadans. ¿Vale? Ara mateix, doncs, és una relació que no és molt àgil, ja anem millorant, anem millorant, però encara ens falta agilitzar aquesta gestió. ¿Vale? Llavors, com podem anar millorant aquesta gestió? Doncs afegint, afegint algunes eines aquí, no? Doncs que puguem fer que el ciutadà detecti unes necessitats, les pugui traspassar, les pugui a la ciutat, aquesta planifiqui els serveis i al final doncs millori els serveis. Això és com ho estem fent ara, no? Vull dir, hi ha aspectes que detectem directament a la ciutat, però també tenim ciutadans o nosaltres mateixos, els nostres propis serveis, que identifiquen aquestes necessitats. Cap a on hem d'anar? Doncs hem d'anar cap a un model en el que aquesta detecció sigui automatitzada i aquest procés de millora sigui continu, no? De manera que els ciutadans doncs, percebin aquest servei com un servei que està controlat, no? Gestionat. Què més tenim? Llavors, d'aquesta manera, el que tindrem és aquesta informació en temps real, val? Que la captarem, que la portarem a través dels nostres sistemes, les analitzarem a través del núvol, no? les emmagatzemarem, les analitzarem, les transformarem en decisions, no? Són informació, són dades que ens podran ajudar a prendre decisions intel·ligents, no? I d'aquesta manera podrem fer una gestió més eficient de les infraestructures i els recursos de les ciutats, podrem millorar la qualitat de la prestació dels serveis i, per tant, millorar la qualitat de vida dels ciutadans. ¿Vale? Podrem reduir la despesa pública, no? si som més eficients en la detecció de problemes i en la gestió de les incidències. I, per tant, doncs, al final tindrem unes ciutats més sostenibles. La presentació continua, ¿vale? Però a mi el que m'agradaria és que la tindreu disponible, aquesta presentació. A mi el que m'agradaria és que ara poguéssim fer 10 minutets de preguntes i respostes,
en aquesta fase final. Bueno, això hauria de ser a través del chat. Vale, perfecte. Si algú té alguna pregunta, que la faci a través del chat. Sí. Animeu-vos, que segur que hi ha alguna pregunta a fer. Clar, podríem estar parlant molta més estona, del que és aquesta introducció al que són les Smart Cities, però penso que per tenir una idea global, doncs, ja us pot haver sorgit algun dubte. Teniu el chat, com us deia en Joan, teniu el chat per escriure qualsevol dubte o comentari que tingueu. Ho he explicat tot tan bé que no teniu cap dubte. Molt bé, Susana, gràcies. Potser en teniu tants, doncs plantegeu-ne algun. Tenim 10 minutets per parlar-ne. Casos d'ús de 5G que s'estiguin treballant en les ciutats del futur. Val. Bueno, com sabeu, la tecnologia 5G és una tecnologia que s'està desplegant en aquests moments i ara mateix, de totes les característiques que tenim disponibles en les que ens facilitarà la 5G, que és l'alta capacitat, la transmissió de dades en temps real i l'altra concentració de dispositius, la part que tenim ara disponible, que és el 3,5 gigas, només et permet el que són les comunicacions d'alta capacitat. Per tant, a nivell de ciutat, del que és l'aplicació en les ciutats, es preveu que el 5G pugui ajudar-nos en diferents àmbits. Un dels àmbits, que no és tant de gestió de ciutats, però sinó de la gestió de les persones, és en l'àmbit de salut. ¿Vale? O sigui, quan tinguem qualsevol incidència, no? Els nostres equips, el nostre guàrdia urbana, els nostres Mossos d'Esquadra, els serveis d'emergències mèdiques, tindran la possibilitat de connectar-se en temps real, ¿vale?, amb experts de referència que hi ha remotament per poder gestionar millor les emergències. Què més ens permetrà la 5G, també orientat en aquest cas d'emergències? La 5G ens permet una cosa que es diu slicing, que és fer capes de la xarxa dedicades amb una qualitat de servei concret, no? I això ens servirà molt per la gestió d'emergències precisament. Vull dir, imagineu-vos un moment en el que hi hagi una gran concentració de persones, un concert, una manifestació, més igual, una gran concentració de persones en què tothom està fent fotos, enviant whatsapps o a Twitter, a Instagram, etc. I hi ha una incidència, no sé, algú li agafa un atac de cor, el que sigui, hi ha una incidència, per exemple, sanitària, en aquell moment ets incapaç d'accedir a la xarxa, no?, perquè està completament col·lapsada. No? Amb el 5G el que ens permet és que per les trucades d'emergència és tenir sempre reservat un canal i un ample de banda, de manera que passi per davant de qualsevol altre cas. També el que ens ajudarà la tecnologia 5G, quan s'acabi desplegant amb totes les seves característiques, hi hagi les properes freqüències disponibles, ens permetrà també una alta concentració de dispositius. Penseu que les tecnologies que teníem fins ara ens permetien un número delimitat de dispositius. Amb 5G podrem tenir fins a 1 milió de dispositius per quilòmetre quadrat. Val? O sigui, crec que en tindrem diverses. Aviam. Segueixo la següent pregunta. Molt bones, heu parlat, per exemple, de Telefònica a la meva població i jo en concret em trobo que tinc connexió via cable coure i ja no donen suport. Clar, està clar que quan parlem de Smart Cities hem donat per descomptat una cosa que no sempre podem donar per descomptada i és que tenim una connectivitat d'alta capacitat. Val? Amb això sí que dir-vos doncs, que coneixeu que la Generalitat està fent una feina de desplegament de fibra òptica i té un pla per arribar, això el Joan ho podrà dir millor que jo, però crec que és el 2000, no sé, 22 o 23. Sí, 2023. Sí, ho heu comentat a la presentació, 2023 haurien d'estar connectades totes les ciutats de més de 50 habitants.
Exacte, llavors, de més de 50 habitants, ja hi ha moltes, moltíssimes ciutats ja connectades, i està clar que mentre no tinguem una alta capacitat o una connexió digital suficientment, amb una ampla de banda suficient, doncs molt d'aquests serveis no podrem disposar-ne. No? Llavors, també amb això esperem que la tecnologia 5G ens pugui ajudar, perquè estem ara mateix, doncs, hi ha tots uns plans per impulsar el desplegament de la 5G al territori, que el que pot fer és, doncs, en les molt altes freqüències, amb 21 GHz, es pugui substituir el desplegament de fibra per radioenllaços de molt alta freqüència i fer aquesta transmissió de dades a nivell inalàmbric, que és molt menys costós, no? I que puguem arribar en aquests municipis que tenen problemes de connectivitat i fer-los més competitius, no? Al final, l'objectiu dels projectes que s'estan treballant tots, ja et dic, impulsats per la Generalitat, tenen l'objectiu de reduir aquesta escletxa, aquesta escletxa o bretxa, que no m'agrada gens, digital. Vale? Col·laboracions interessants amb altres ciutats capdavanteres. No sé ben bé què vols dir amb això, Josep Antoni, però el que està clar és que és algo que es fa molt i és compartir entre les ciutats. Reinventar la roda cada vegada no porta enlloc. I és per això que molts municipis, per exemple, Barcelona, ha optat per el que són sistemes, saps, oberts, no? I que comparteix amb altres... És open source, de manera que altres ciutats poden aprofitar aquesta feina. Però ja no es tracta només de compartir el sistema, sinó també les experiències, no? Vull dir, el que ha funcionat a un i no li ha funcionat a l'altre, doncs és bo compartir-lo. Llavors, per això és molt interessant, doncs, que, per exemple, el projecte del laboratori que treballem amb la Generalitat i que impulsa, i el de l'Observatori, doncs aneu veient què estan fent altres ciutats per poder, doncs, aprendre de les lliçons d'altres, no? Les lliçons apreses. I sempre que es pugui, doncs, col·laborar entre ciutats ajuda molt. A veure, l'Arnau comenta com s'incorpora a l'estratègia de les Smart Cities les problemàtiques amb els biaixos que hi pot haver amb les dades actuals i la recollida de les noves i tot el tema de l'avaluació dels algoritmes que puguin utilitzar tots els projectes per detectar aquests biaixos. Bueno, aquest és un tema d'aplicació d'intel·ligència artificial, no? Vull dir, al final, identificar aquests biaixos, reduir l'impacte d'aquests biaixos, crec que la millor manera és treballar-ho amb solucions d'intel·ligència artificial. Bueno, estàs parlant, perdó, que m'he saltat el següent, de temes de gènere, d'origen racial, classe, etc. Mira, jo no sóc experta en aquest àmbit, t'he de dir, que en aquest tipus de problemàtiques, del que té a veure amb temes de gènere, temes d'origen racial, de classe, no sóc molt experta, però el que sí que es treballa és en fer la tecnologia més accessible per a tothom. Val? Més accessible per a tothom. Hi ha diferents programes per aconseguir que, per exemple, en el cas aquest, que ara quan hem viscut el tema de la pandèmia, doncs, que tothom pogués gaudir tenir un ordinador, que pogués tenir accés a internet, no? que es pugui treballar en aquest tema i impulsar-ho des de l'administració, en aquest cas. En aquest cas s'ha fet des dels departaments, però sí que el fet de tenir accessible la tecnologia també et fa que estiguis més integrat, no? I que puguis tenir accés en aquests serveis de la ciutat, no? Llavors, crec que és empoderant, que és formant, que és capacitant i que és, doncs, és un dels àmbits que s'han de treballar molt. Quan dieu que la fibra òptica arribarà a tots els pobles de més de 50 habitants, vol dir que arribarà a FTTH als domicilis o només als equipaments municipals o públics? No, vol dir que arribarà en el municipi. Llavors, la FTTH es farà després, doncs, a nivell de cada municipi, però el que és costós realment és portar la fibra fins al municipi. La FTTH, doncs, després segur que tindrem, i hi ha a Catalunya molts petits operadors locals de fibra que fan aquesta connectivitat, no? El que estem dient és que és la xarxa oberta, la xarxa oberta de Catalunya arribarà fins a aquest municipi, evidentment arribarà al que són els centres públics, no? Però a partir d'allà es podrà fer aquesta distribució.
no està inclòs en el Pla de la Generalitat, la FTTH, però sí que hi ha molts operadors esperant que arribi aquesta connectivitat amb fibra per fer aquest desplegament, que és més, diguem, econòmicament rendible. Val? Et refereixes a experiències internacionals. Vale, et refereixes a experiències a nivell de les col·laboracions. Sí, hi ha diferents iniciatives a nivell, doncs, algunes les han liderat Barcelona, altres les han liderat altres ciutats per compartir. No? La City Protocol Society, per exemple, va ser una iniciativa que es va impulsar, doncs, des d'aquí, des de Barcelona, amb altres ciutats líders a nivell mundial en el tema de Smart Cities, per compartir experiències, no? i per precisament per no reinventar la roda. I això s'ha fet i existeixen diferents iniciatives, no? El C40, diferents iniciatives en funció dels tamanys de les ciutats en les que a nivell internacional estan compartint. Aquestes són, sobretot, normalment són ciutats molt punteres que comparteixen entre elles i que després donen a conèixer aquests casos d'èxit perquè les altres ciutats, doncs, es puguin emmirallar i puguin tirar-ho endavant. A veure... Crec, si no m'equivoco, que he respost a totes les preguntes que hi havia ara mateix, el millor que he pogut. Rosa... Crec que també hi ha un parell a l'apartat de preguntes i respostes. Ai, perdona, que estava al xat. Quina afectació a nivell físic o de salut sobre les persones poden tenir aquestes altes freqüències? Molt bé. Rafa, quan parles de les altes freqüències, et refereixes a les dels 20 i pico gigas que estàvem parlant del 5G, no? Per substituir el desplegament de fibra. Doncs aquestes, en concret, molt baixa o nul·la. Per què? Perquè els radioenllaços que van a molt alta freqüència, vale? que van a freqüències molt altes, són molt directius. Vale? O sigui, no tenen un feix obert, sinó que són molt directius. Això què vol dir? Que el que tindrem és una antena, una altra antena, i la comunicació anirà directament d'antena a antena. Han de tenir visibilitat, han de tenir una sèrie de característiques i, per tant, aquestes no tindran una afectació a nivell de les persones. T'ha quedat clar, Rafa? Sí? Espero haver-te respost. Si et referies a aquestes, a les de molt alta freqüència del 5G. Val? La resta de tecnologies de 5G, ara estem treballant, la que ara mateix està desplegada, és un rang de freqüències molt similar al que ja tenien el 4G. Vale, no sé, només n'hi havia una, no? Aquí hi ha preguntes i respostes. Sí, crec que ja està. Val. Hi ha alguna més, Hi ha alguna més. Bueno, jo he contestat una per text, però perquè preguntava... Exemples? Vale. Exemples de projectes a poblacions de menys de 10.000 habitants. Si vols també apuntar alguna cosa més, vull dir... Ah, vale, és que estava respondint. Vale, respondiu. Sí, perquè l'he contestat perquè com que pensava que tindries masses, però ja dic... Bueno, val. Exemples de poblacions de menys de... Hi ha projectes de gestió de residus, turisme, mobilitat, energia... Sí. Amb temes, amb municipis de menys de 10.000 habitants, sí, són aquests els temes que està comentant el Joan. També hem treballat a nivell de Terres de l'Ebre, també estem treballant amb alguns temes que tenen a veure amb telemedicina i telesalut. Vale? O sigui, com podem fer, doncs, una gestió remota de pacients crònics perquè no s'hagin de desplaçar en els municipis en els que hi ha, doncs, els hospitals, no? De comarcals o els hospitals de referència a la província. Amb temes de telemedicina estem treballant també i teleassistència, no? Sí. Val. Per afegir alguna cosa que ja havia dit el Joan, que ja era molt complet, Bé, doncs si no hi ha cap més pregunta, per meva seria tot. I moltes gràcies per les preguntes i per l'interès. Vale, bueno, molt bé. Doncs en principi per avui
per avui ja estem. El dijous el que veureu justament que relacionat amb aquesta última pregunta són aquests exemples concrets que estic segur que teniu ganes de veure, perquè avui us hem fet la pinzellada global, el context, de què va tot això, què fa la Generalitat, i la setmana del dijous, que he passat una setmana, dijous, d'aquí dos dies, doncs veurem aquests exemples concrets de projectes en diferents àmbits. Per tant, us hem dit diversos àmbits, però segur que n'hi ha d'altres, en temes de serveis socials, que no haguem potser dit, temes de participació ciutadana, d'altres que potser no hem anomenat, que també sortiran d'aquí un parell de dies. Per tant, res més. Moltes gràcies a tots, ens veiem el dijous, i dijous ja podreu veure més aquests exemples concrets, a més, en tres ajuntaments que us explicaran la seva experiència també. Moltes gràcies a tots.